Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europ. Aquesta setmana ens ocupem d'un dels principals festivals de cinema de Portugal. És el Fantasporto, que ja compleix 31 anys i ho fa amb una programació molt variada, una edició que ja té guanyadors. La producció holandesa Two Eyes Starring surt del Fantasporto com a millor pel·lícula del 2011. Amb un guió inquietant, la història comença quan una nena fa una nova amiga, la germana morta de la seva mare. Hello? A partir d'aquí ja us ho podeu imaginar. Alguns espants, secrets de família i un final terrible. A més de millor pel·lícula, també s'emporta el títol de millor guió. I encara que hi hagi molts altres films amb arguments semblants, Two Eyes Starring aconsegueix ser un thriller sofisticat, amb aires de terror psicològic i que ens fa donar que la realitat que ens envolta es deforma. Mama is heel verdrietig om wat je hebt gedaan. Ik heb niks gedaan. Ik heb dingen gezien. Je weet donders goed wat ik bedoel. Door de doden bezeten. Hier ving ze dood. El coreà Sang So-im tampoc no ha deixat de sorprendre i ha guanyat el premi de millor pel·lícula del jurat. Des de l'Orient Express i després d'Història de dues germanes, la cinta I Saw the Devil arriba al màxim punt de la venjança. El gènere arriba a un nou nivell i els conceptes de justícia i ràbia s'escalfen fins al punt màxim, i el fet desencadenant de tota aquesta violència és l'assassinat brutal d'una dona embarassada. Pel que fa a les xifres, el Fantas d'enguany ha exhibit 307 pel·lícules, 74 llargs i 233 curts. La major part de les produccions han estat europees, amb la participació de 25 països. Amb tantes pel·lícules projectades no és d'estranyar que haguem tingut temps de veure tots els gèneres. Nosaltres ens fixem en el fantàstic i en el terror. Amb una curiositat, s'ha projectat la pel·lícula a Serbian Film, tot i que en aquesta ocasió no s'ha imputat ningú. I no només s'ha emès, sinó que a Serbian Film ha aconseguit el Premi Especial del jurat. Això passa poc temps després que el director del Festival de Sitges, Ángel Sala, fos denunciat pel fiscal de Barcelona per exhibir una pel·lícula que conté escenes de sexe explícit amb menors i altres aberracions. Però bé, el terror ha tingut altres vessants més clàssics. Els eterns morts vivents d'Undead Zombie porten el caos a la gran pantalla. Un cotxe aturat al mig del no-res, l'evacuació de tota una ciutat i una cursa per la supervivència en tota regla. La sang, els cossos morts i els no morts, la convulsió violenta i l'adrenalina a dojo són només algunes de les conseqüències terribles que haurà de patir la protagonista. Amb un argument ben simple, Vadebilt ens porta quasi 2 hores d'un terror psicològic sostingut. Quan les pregàries d'una dona no serveixen per salvar la vida de la seva filla, buscarà la venjança en les persones que creu culpables, això sí, a l'estil oriental. I què seria d'un festival d'aquest tipus si no fes una mirada en el passat i es fixés en els grans noms del cinema? A Fantas també hi ha hagut una sessió retrospectiva. La vida de Paul Naschy, un dels cineastes del terror més estimats, ha estat homenatjada en el documental d'Ángel Agudo. L'home que va veure plorant Frankenstein transcorre en diversos escenaris importants per explicar aquesta història. La pel·lícula, per cert, es va estrenar a Sitges. A les retrospectives també ha tingut un lloc destacadíssim l'obra de Georges Méliès. Viatge a la Lluna és un dels seus treballs més destacats i tot una obra de referència mundial. Això sí, tot i aquest èxit, el seu autor mai no va rebre ni un cèntim per la que va ser una de les primeres produccions de la història del cinema. L'apunt temàtic ens arriba des de l'altra banda del globus. La Xina, Corea o el Japó configuren tan sols alguns dels països que hem pogut veure a la sessió Pel·lícules d'Orient. Acabats de baixar de l'Orient Express, destaquem 2 treballs. L'un és més aviat còmic, i si no, només cal fixar-se en la subtilesa del seu nom, Ha Ha Ha.
Aquesta pel·lícula sud-coreana parla de la vida de dos amants del cinema que es troben en un viatge cap al Canadà. Tot aquest quilometratge junts els servirà per construir una història basada en els seus somnis i aspiracions, així com en les memòries del cinema. Més tràgica és The Housemaid, i és que el personal de servei sempre ha estat al punt de mira de la novel·la policíaca i moltes altres pel·lícules de terror. En aquesta cinta, els afers de l'amo de la casa amb una serventa acabaran tenint unes conseqüències molt més fosques del que ningú no es podia haver imaginat. I aviat tindrem més festivals de cinema asiàtic. El pròxim serà als Països Baixos. A banda d'aquest, però, les pròximes cites al calendari de festivals són les següents. El Centre Pompidou de París serà aquests dies el centre neuràlgic del cinema d'Urgell. S'hi projectaran pels volts de 200 documentals, tant de principiants com de grans figures del gènere. També a París ja fa 30 anys que les realitzadores del món tenen un punt de trobada per a compartir les creacions amb les seves companyes, amb el film du Femme. El festival acull tot de temàtiques com debats històrics, interessos artístics, polítics i socials de l'entorn de la dona. I a Viena comença un cicle que busca reflectir a través de la gran pantalla la realitat de Centreamèrica, des de la política, les injustícies socials i la cultura, tot això amb llargs, curts, documentals i peces d'animació al Middle Americanishes. Al nostre web recollim tots aquests i altres festivals i també podeu guanyar entrades de cinema per anar gratis als Modern. La cartellera. El mundo entero sabrá qué clase de mamón asesino eres en realidad. Te vendría bien un caramelo de menta. El Mundo según Barney ens explica en primera persona la vida d'un home sense més. Un home amb una vida potser una mica caòtica, capaç de casar-se i durant el convit decidir de marxar amb una altra dona que acaba de conèixer-hi. Però aquesta necessitat de donar explicacions de la seva vida és perquè un conegut seu ha publicat un llibre per treure els seus draps bruts a la vista, com per exemple un assassinat del qual Barney és el principal sospitós. El cas és que la mala memòria, la beguda i altres factors li impedeixen saber si n'és el responsable o no. L'Òscar té una vida rutinària i poc entusiasta, però el mal estat de salut del seu pare el fa retrobar amb una germana que feia 2 anys que no veia. Tot sembla molt poc interessant i la pel·lícula té un ritme pausat, però no serà fins que es destapa el passat dels dos germans que no entendrem el perquè de tot plegat. Los alumnos de Hailsham son especiales. Aquesta és la història de 2 noies i un noi que conviuen a un internat, la Ruth, la Kathy i en Tommy. El destí fa que en Tommy i la Ruth comencin una relació, mentre la Kathy, a qui també li agrada en Tommy, s'ho ha de mirar des de la distància. Siempre esperé que se separasen, pero nunca ocurrió. Però amb els anys les coses canvien, fins al punt que entre la Kathy i en Tommy passa alguna cosa. Però fins que no la veiem no sabrem ben bé què se'n fa de tots tres, perquè la pel·lícula ens guarda sorpreses. Quizás nunca lleguemos a entender lo que hemos vivido. Hi, room 316. I'm your roommate, Rebecca. Hi, I'm Sarah. I també se n'estrena una altra de relacionada amb el món acadèmic, però amb uns aires molt diferents. La història gira al voltant de 2 companyes d'habitació que s'acaben de conèixer, la Sara i la Rebecca. La seva vida és la que toca en aquestes circumstàncies, però com sempre hi ha coses que no sabem. Rebecca's doing really well. She's doing good. She's taking her medication. Medication? Hello? You're a bad influence on her! I al Cinemes Modern podràs veure... Inspirada en fets reals, amb El Rito ens posem a la pell d'en Michael Kovac, un seminarista que l'envien contra la seva voluntat a una escola d'exorcisme. Ell no creu en aquestes coses, tot i les explicacions del mossèn a qui acompanya. El año pasado, el Vaticano tuvo conocimiento de más de medio billón de posesiones demoníacas. Però els dubtes li marxen quan es troba cara a cara amb un cas. Voy a por ti. Més innocent és Nomeo i Julieta, una altra d'aquestes històries que ens revelen què fan éssers aparentment inanimats mentre nosaltres no hi som. Los rojos y los azules han sido enemigos siempre. Enmig d'aquesta rivalitat, en Nomeo i la Julieta intenten alliberar els seus sentiments al marge dels prejudicis. Per aconseguir-ho, hauran de superar obstacles, però també tindran l'oportunitat de divertir-se amb tot d'aventures, en una pel·lícula del director de Shrek 2 amb la música d'Elton John. ¡Ten cuidado! Le diré a tu padre que te estás lavando el pelo! Amb el repàs a les estrenes, nosaltres posem punt i final al Cine Europe d'avui. Més per internet i també la setmana vinent. Que vagi bé!